La directora general de Turisme ha acudit avui als jutjats per declarar per un presumpte tràfic d'influències en la concessió de llicència a una benzinera de Calvià abans que assumís el càrrec. Pilar Carbonell ha negat tracte de favor cap a Bartomeu Cursach, tot i que el seu nom apareix en 18 converses telefòniques enregistrades pels investigadors. Bon dia. El jutge del cas Cursach té previst cridar a declarar Pilar Carbonell, però encara no ha decidit si ho farà com a investigada o com a testimoni. I tot mentre el Parlament es debat la reprovació del vicepresident Biel Barceló pels contractes de Més. Hi ha hagut empat. 23 vots a favor i 23 vots en contra. Faltaven diputats. La presidenta està malalta i Álvaro Gijón ha sortit de la cambra. A Més, Podem s'hi ha abstingut. Això ha obligat a repetir la votació fins a 3 vegades. Després de 3 empats consecutius, la reprovació ha quedat rebutjada. I el temporal ha provocat problemes, sobretot a Pollença. Els cops de vent han superat els 100 km per hora al moll. Un veler que estava fondejat al port de Pollença ha acabat varat a la platja d'Esgrau, a Alcúdia, i una altra embarcació s'ha calat foc. 500 usuaris s'han quedat sense llum. I a Menorca, la boia de Mahó ha registrat avui de matinada una ona de més d'11 metres. És ja el temporal més fort dels darrers 15 anys en un mes de novembre. Han trobat el menor que va desaparèixer diumenge al castell de l'Aro quan anava d'excursió amb els seus companys d'un centre d'acollida. Segons ha explicat el jove, que té 16 anys, es va desorientar i ha passat dues nits a la muntanya amb molt poca roba d'abric. Ha passat fred, però es troba bé de salut. Margarita Camps ha presentat una denúncia contra Vueling, que assegura que va ser expulsada d'un avió per dirigir-se en català a la tripulació. La companyia ha obert una investigació, però diu que la seva tripulació parla català. Des de Bèlgica, Carles Puigdemont s'hi ha ficat en la polèmica amb aquest missatge a Twitter. Els creuers turístics s'emporten a l'economia balear més de 250 milions d'euros, segons un informe de l'Institut Balear d'Estudis Socials. La Cambra de Comerç confirma que en 11 anys s'ha duplicat el nombre de creueristes a les Balears. I l'autoritat portuària diu que els creueristes no tenen la culpa de la massificació i assegura que ajuden a rompre l'estacionalitat. Inca es prepara ja per celebrar la fira més important de Mallorca, el Tijosbo. Ja han començat a instal·lar les paradetes que ocuparan 7 quilòmetres lineals de la ciutat. L'operatiu de seguretat s'activarà demà a partir de les 2 del migdia. Hi participaran 300 agents de policia i protecció civil. S'han habilitat 1.200 places d'aparcament, molt a prop del centre, i també es reforçarà el servei de trena.